manifestació no l'han de començar a comptar pel número d'assistents. Jo sé que hi ha un desig especial, doncs d'entrar amb això. Nosaltres amb més o menys gent tenim un programa de mobilitzacions, el continuarem perquè aquí el que importa en tot cas és parlar d'una reforma que atenta greument contra els drets dels treballadors i les treballadores. En aquests moments ja podem començar a fer balanç dels primers 13 dies d'aplicació de la reforma del mes de febrer, que són desoladors. Els expedients s'han multiplicat, el número de persones que han anat al carrer s'ha anat multiplicant i ja comencem a veure no només que hi ha empreses com la seda de Barcelona que se n'aprofiten de la nova situació per acomiadar gent, sinó que ens trobem amb molta gent que es diu que està en un procés de rebaixa del seu salari. Aquestes són les conseqüències d'aquesta reforma. I tenim molts dies per fer dues coses. Una, per continuar les mobilitzacions, que ho farem, per continuar explicant els centres de treball, per continuar explicant els aturats i les aturades i els joves que aquesta reforma no crea ni un lloc de treball, al contrari, el que farà és acomiadar el seu pare i potser en algun cas contratar amb algun jove amb unes condicions infinitament pitjors que les que tenia el seu pare. El que hem de fer és tornar a demanar-li al govern que respecti a la majoria dels treballadors i les treballadores i que obri un procés de negociació amb els sindicats que fins ara no ha volgut obrir. Nosaltres fa dies que rebem per part dels treballadors i les treballadores d'aquest país la necessitat d'aturar aquesta reforma amb tots els mitjans que tenim. I un d'ells és la vaga general i en aquest sentit jo crec que si finalment es produeix la vaga general, cosa que a mi no m'agradaria, jo preferiria que el govern entrés en un procés de negociació, doncs jo estic convençut que tindrà un recolzament amplíssimament majoritari, com sempre ha passat en totes les vagues generals que hem convocat en aquest país. I com sempre ha passat també, hi haurà un abans i un després i el govern tindrà de seure a negociar aquesta reforma, que és un bodri jurídic, que econòmicament no serveix per res, que generarà més desocupació i només farà un poc més rics els que ja són molt rics. El que no vulgui que hi hagi vaga el dia 29, el millor que pot fer és exigir-li al govern del Partit Popular que segui a negociar. Al senyor Rajoy que surti de la Moncloa, que es posi a treballar, que una reforma no s'imposa, es negocia, s'acorda, que tots sabem que les reformes que han estat imposades no han servit per res i aquesta tampoc servirà per res més que per generar més desocupació.